la força i el potencial que tenen els polígons de Vic ens fa que per les vostres empreses ho puguem posar més fàcil i també puguem ser llocs que captivin altres empreses i que puguin venir, evidentment, a fer aquesta força que com a ciutat volem. Continuem sent una ciutat que està forta, que les empreses d'aquí Vic donen feina a més de 26.000 persones, és a dir, quasi és un 36% del que és l'ocupació de la nostra ciutat i que amb llocs de treball ocupem la 9ª, diguem-ne, comarca que dona, que estem donant molta feina. Un dels projectes molt demandat, molt necessari i que finalment ha arribat és aquest aparcament Can Antoni Gros que té places per 35 camions i això ens permetrà afrontar un dels reptes que tenen els polígons i en general les ciutats, i és la mobilitat en els polígons. Col·locarem 3 càmeres de seguretat en 3 punts estratègics dels polígons de Vic perquè així reforcem també la seguretat dels polígons. Que hem posat desfibriladors, en els polígons també n'hi haurà. Hem fet un grup de compra agregada, ja fa 3 anys que ho fem, i ara la nostra intenció és anar cap a crear comunitats energètiques també en el polígon.